Bona nit. L'atur ha tornat a pujar a Terrassa. El mes de març va incrementar-se en 179 persones, un creixement del 0,7% respecte al febrer. Ara la xifra d'aturats a la nostra ciutat frega ja als 24.500. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. ...d'urbanització de la carretera de Rubí. Els treballs consisteixen en disminuir l'amplada de la calçada i en deixar un únic carril de circulació. S'ha creat una aplicació per iPhones amb rutes jugables durant la Fira Modernista. Un cop descarregada, es desplegarà un directori de punts d'interès on l'usuari haurà d'adreçar-se i respondre una pregunta. El Coro Vell organitza un curs que treballa les sensacions i emocions que genera la música. El taller de formació es farà cada dimarts de 6 de la tarda a dos quarts de vuit del vespre. Males notícies pel mercat laboral. A Terrassa, la xifra d'aturats ha tornat a pujar. El mes de març es va incrementar en 179 persones. I és que en un any l'atur a la nostra ciutat ha crescut en un 7,9%. Malgrat que l'atur ha baixat a Catalunya el mes de març, el comportament a Terrassa torna a ser negatiu i assoleix un nou rècord. L'increment és com el mes passat del 0,7%. A finals de març, el nombre de terrassencs sense feina arribava als 24.448, 179 persones més que al febrer. En el darrer any, la xifra de desocupats s'ha incrementat en 1.785 persones, un 7,9%. La taxa d'atur es manté al 21,5%. Al conjunt del Vallès Occidental el comportament és lleugerament millor. L'increment de l'atur respecte al febrer és del 0,5%, 443 persones en nombres absoluts. A 31 de març hi havia a la comarca 88.113 persones sense feina i una taxa d'atur del 18,6%. Si comparem la situació amb la de fa un any, el nombre d'aturats ha augmentat en 5.153 persones, un 6,2%. Per municipis on més puja el març en nombres absoluts, és a banda de les dues capitals, a Barberà, Ripollet i Rubí. En canvi, baixa a Ullestrell, Castellbisbal, Badia, Moncada, Vila de Cavalls, Palau Solità, Sant Quirze i Polinyà. A Catalunya el nombre d'aturats ha baixat en 1.126 persones i ara en té 664.000, una evolució similar al conjunt d'Espanya. Malgrat això, la situació continua pitjor que el març del 2012. La patronal Sacot ho atribueix a la manca fins ara de polítiques que reactivin l'economia, tot i reconèixer que el govern comença a fer els deures. A més, la patronal preveu encara més atur en els propers mesos, amb el reajustament de l'administració pública i del sector financer encara per completar. La secó justifica el bon comportament del març a l'efecte estacional de Setmana Santa. Més coses. Avui han començat les obres a la carretera de Rubí. La intenció és que, part d'aquest vial, sigui ara un passeig més integrat a la ciutat. Les actuacions provocaran restriccions de trànsit i també alguns canvis en les línies 9 i 10 de l'autobús primers treballs de les obres de remodelació de la carretera de Rubí en el tram comprès entre la carretera de Montcada i el carrer Valdric. Aquest dimecres s'ha iniciat la reforma que afectarà uns 600 metres, el considerat com el tram més urbà d'aquesta via. En concret, els treballs consisteixen en disminuir l'amplada de la calçada i en deixar un únic carril de circulació, excepte en el tram que toca la plaça de la Terrassa Industrial, on hi haurà dos, però amb el mateix sentit ascendent. També hi haurà una banda d'aparcament amb una trentena de places noves i s'habilitarà un carril bici de doble sentit. A més el projecte inclou la col·locació de contenidors soterrats, nou mobiliari urbà i 65 arbres. D'altra banda, les obres inclouen la construcció d'una xarxa de clavagaram. També es renovaran els serveis d'aigua, electricitat, telefonia i enllumenat públic i es farà una nova canalització municipal per a fibra òptica. L'empresa Obres i Serveis Roig és l'encarregada dels treballs que tindran un termini d'execució d'uns 10 mesos i un cost d'un milió 260.000 euros, finançats per diferents administracions. L'actuació es dividirà en tres trams. El primer serà el del carrer Valdric i el darrer a la carretera de Montcada. Tot plegat comportarà restriccions en el trànsit a la carretera de Rubí fins a finals d'any. L'itinerari alternatiu serà pels carrers Valdric i l'Avinguda de les Glòries Catalanes els autobusos de les línies 9 i 10 veuran modificat el seu recorregut. D'altra banda, l'Ajuntament de Terrassa ha creat una nova pàgina web pel Servei de Joventut. Un espai amb tota la informació adreçada als joves de la nostra ciutat. Un portal on poden trobar totes les activitats destinades a aquest col·lectiu. El Servei de Joventut estrena Pàgina Web, un aplicatiu net, clar i intuitiu, on és fàcil arribar a tota la informació que és d'interès per a qualsevol noi o noia de la ciutat. Diuen els responsables que no ha estat fàcil ordenar i classificar totes les activitats que s'ofereixen, perquè són moltes i diverses. Aquesta web s'inscriu una mica dins de lo que és un, dels imperatius que teniu amb el pla de mandat, que és potenciar l'accés a la informació i la participació de la gent jove de la ciutat. Té sis apartats. A inici es poden trobar notícies, l'agenda i destacats. I a peu de pàgina, quatre ítems més sobre la Casa Bauman, el taulell d'anuncis, on es poden penjar online ofertes i serveis per a professionals que treballen amb joves, documents específics com el pla de joventut, Joventut i la forma de contactar amb el Servei de Joventut, a través del correu electrònic per telèfon o demanant hora presencial. Al segon apartat, Oficina Jove, hi ha tota la informació sobre formació i treball, viatges, associacions, habitatge, mobilitat internacional i participació. Districte Jove és el tercer punt, figura el projecte i la programació en general o per equipaments. A creació artística, totes les dades sobre Bauman Lab, books d'assaig i grafits. A Lleure figuren les activitats que s'ofereixen durant el curs i de cara a les vacances, al pla de formació, documents i normatives. També hi ha un espai per a les entitats i un directori específic per a elles amb un codi d'accés. La pàgina web pròpia de Joventut ajudarà a difondre les activitats del servei a través dels mitjans digitals i suposarà un estalvi, diuen, perquè s'imprimiran menys programes demà. Tota la informació arriba també al Facebook. I la fira modernista de Terrassa s'aproparà a les noves tecnologies i és que aquest any el certamen comptarà amb una aplicació per a telèfons mòbils, un conjunt de rutes guiades creades en forma de joc per als visitants de la fira. L'empresa tecnològica Fantàstic Transmedia Solutions presentarà a Terrassa una aplicació per a iPhones amb rutes jugables durant la Fira Modernista. La plataforma serà similar a les dues que ja ha desenvolupat a la ciutat, una de Cuina Vallès i una altra de l'artista Anna Taratiel. La primera versió de mostra de la Fira s'està elaborant amb l'Ajuntament, però el software s'adreça als operadors turístics locals. Llavors, la plataforma aquesta, nosaltres el que volem fer és que es puguin pujar les rutes, en aquest cas seria la ruta sobre la Fira Modernista, de manera que la gent hi pugui jugar. Nosaltres ens adrecem als operadors locals, guies turístics, bàsicament, perquè ells puguin mostrar la ciutat des de la seva perspectiva. La ruta inclourà elements turístics patrimonials, però també comercials. Un cop descarregada l'aplicació, es desplegarà un directori de punts d'interès. L'usuari haurà d'adreçar-se a cadascun d'ells i respondre a una pregunta amb opció de múltiples respostes. El propòsit és que la ruta estigui publicada en una aplicació, de manera que els usuaris, en aquest cas els ciutadans, se la puguin baixar i ells puguin lliurement jugar. És a dir, no és un cas d'una ruta guiada, tal com nosaltres pretenem que siguin, sinó que serà una ruta oberta. Els usuaris, els ciutadans, en aquest cas, podran anar als diferents llocs més singulars. Com més llocs es visitin i més respostes s'encertin, l'usuari aconseguirà més punts. D'aquesta manera entraran en un rànquing públic de tots els participants que també podran compartir via Twitter. Els creadors estan negociant ara possibles regals per als guanyadors i sortejos de productes. Hi ha dos, dos dos resultats. El resultat públic de als usuaris i poder sortir en un joc i dir pues, jo, jo he guanyat no? i jo i quants més he guanyat. I aquesta seria la part pública i la part més interna és tenir una informació fidedigna per part de l'Ajuntament la, de, la, de, de qui ha estat a quin joc. No? Avui en dia, no és fàcil tenir això duna manera tan tan àgil com nosaltres estem plantejant, no? Fantàstic Transmedia Solutions vol fer la presentació pública d'aquesta nova plataforma al Saló Internacional del Turisme a finals d'abril. I parlem ara de la Fundació per l'Educació i la Formació en el Càncer. Aquesta entitat, nascuda a Terrassa, porta ja dos anys en funcionament. Els seus responsables han fet balanç aquest dimarts de la feina feta i també han parlat dels seus reptes de futur. Millorar els tractaments i la qualitat de vida en les dones que han patit un càncer de mama o en els homes que han passat per un càncer de pròstata. Aquest és un dels pròxims objectius que vol assolir la branca docent de la FEFOC, la Fundació per a l'Educació i la Formació en Càncer, que aquest dimarts celebra el seu segon aniversari al Casal Cívic de Can Aurell. S'ha fet molt pels pocs recursos dels que disposem, aquest és la paraula que diem tots, la crisi, que fa que just quan vam començar eh, va ser el moment àlgid del que van començar empresaris haguéssim donat, haguéssim fet, haguéssim... i estem funcionant amb molt pocs recursos, no tenim un, un, espai, per exemple, físic, i llavors, és clar estem funcionant, amb, amb, amb per el que tenim, estem fent molta cosa, però clar, que volem anar més, volem seguir, sobretot volem seguir. L'alcalde de Terrassa ha presidit una trobada on també s'ha reconegut la tasca i l'ajut de persones cap a l'Escola Internacional d'Oncologia, nascuda a Terrassa ara fa dos anys. Aquest any l'entitat ha distingit a l'exalcalde de Terrassa, ara primer secretari del PSC, Pere Navarro, i els encarregats de la farmàcia albinyana, Montserrat Ribas i Jorge del Cacho. L'acte ha seguit per més de 60 persones ha comptat amb una xerrada de la professora Victòria Camps sobre els drets i deures de la ciutadania. Els professors, pare i filla i reconeguts oncòlegs de l'Escola Internacional Jordi i Tani Estapé, que aviat ha en el llibre L'Odissea del càncer de mama, sempre han estat crítics amb un excés d'optimisme davant del càncer, tot i que confien en els avenços genètics per pal·liar els greus efectes secundaris de la malaltia. I els bombers de la Generalitat han aconseguit recaptar 42.000 euros. Ho han fet gràcies a la venda dels calendaris Bombers amb Causa. Els diners aconseguits s'han lliurat a l'obra social Sant Joan de Déu, un fons que es destinarà ara a una beca que investigui malalties infantils. Les fotos del calendari mostren la complicitat entre els infants i els bombers catalans. Unes imatges fetes als parcs de bombers de Terrassa, de Ripoll, de l'Hospitalet de Llobregat, de Balaguer i Reus. Algunes de les fotografies també es van fer a l'Hospital Sant Joan de Déu. Els calendaris s'han distribuït a través de les botigues de la cooperativa Abacus. I els expliquem ara el cas del Jorge Enrique Vega. El 2010 va ingressar a l'Hospital de Terrassa per operar-se d'un dit de la mà dreta. El problema és que el van acabar operant d'un altre dit, un cas que ara ha arribat als tribunals. Un cirurgià de l'Hospital de Terrassa podria ser condemnat a dos anys i sis mesos de presó, quatre mesos d'inhabilitació i a pagar 16.500 euros d'indemnització per un delicte de lesions per imprudència greu. Els fets es remunten al 9 de maig de 2010, quan Jorge Enrique Vega va patir un accident domèstic i es va fer mal al dit petit de la mà dreta. Després d'algunes proves, va ser citat per operar-se el 25 de maig. Va ser intervingut amb anestèsia local i quan va sortir del quiròfan va veure que l'havien intervingut un altre dit l'índex. Es va queixar i el van tornar a la sala d'operacions per corregir l'error. Jorge Enrique Vega no va voler veure més el doctor que l'havia operat i el cap de traumatologia del Consorci Sanitari de Terrassa li va dir que li enviarien una carta de disculpa. Però en vez de llegar a esa carta de disculpas que me hubiese satisfecho a nivel personal, llegó una carta donde este doctor se mantenía en una posición tan absurda, indicando que me había operado este dedo, porque él había visto que, era, que estaba laxo. A pesar de no existir ninguna radiografía, ningún certificado médico, ningún informe, él procedió a operarme este app y peor aún, sin sí, mi consentimiento. Vega explica que el fet de no reconèixer l'error el va portar a emprendre accions legals. El 25 de maig va ser quan es va produir la, la, la negligència mèdica. A continuació hem intentat doncs, arribar a algun tipus de negociació amb el Consorci de Terrassa i amb el doctor. Eh, no hi ha hagut forma, tot han sigut cartes exculpatòries i, i excuses de mal pagador que diuen i a continuació hem arribat al punt que el Ministeri Fiscal i l'acusació coincideixen i amb dos demanen penes privatives de presó, però d'ingrés a la presó, a més, hem, perquè nosaltres demanem dos anys i sis mesos, i a més hem, una inhabilitació que el Ministeri Fiscal la demana de dos anys i nosaltres la demanem de quatre anys, el qual estem ja qualificant el tema com a extremadament greu. Segons l'advocat, el mateix cirurgià ja va ser condemnat l'any 2000 pel mateix delicte. La vista oral se celebrarà en un parell de mesos. i operació policial contra una banda que traficava en haixix. Policia Nacional i Mossos d'Esquadra han desarticulat una organització que transportava la droga amb destinació a França. En total, s'han detingut 19 persones de nacionalitat marroquina. A més, s'han fet 18 entrades i registres a domicilis de diferents localitats catalanes, entre elles Terrassa, Badalona, Cerdanyola del Vallès o Rubí. Entre els detinguts es troben els caps del grup, els venedors i també els conductors que transportaven la droga. En l'operació s'han intervingut més de 3.000 quilos de haixix, 70.000 euros en efectius, 6 vehicles i dues pistoles simulades. El jutge ja ha decretat presó per 17 d'aquests 19 detinguts. <tots> I avui obrim els esports amb natació. El terrasenc Albert Puig participarà al Campionat del Món de Barcelona. Amb només 19 anys, el nedador del Club Natació Terrassa formarà part del Combinat Nacional en aquesta cita. Albert Puig no ha tingut millor regal pel seu aniversari que la convocatòria pel Campionat del Món de Barcelona d'aquest estiu. Als seus 19 anys i en la seva primera temporada en la categoria absoluta, el nedador del Club Natació Terrassa formarà part d'un grup molt selecte de nedadors i nedadores que representaran Espanya a la gran cita d'aquest 2013. Tot i no aconseguir a Pontevedra la mínima en els 200 metres estils que exigia la federació, Puig i dos joves més han estat escollits per la seva projecció en base a criteris de selecció. La setmana passada, durant la celebració de la Copa d'Espanya de clubs a Madrid, li van comunicar la gran notícia. Encara no m'ho creia, però a mesura que ha anat passant la Setmana Santa, m'he anat posant i dic, és un campionat del món, aquí a aquí Barcelona, anem a, a por ello. Perquè creia que no podia donar més, però sí, jo crec que ara queden tres mesos, donaré el 110% el Terrasenc nedarà la seva gran especialitat del que és l'actual campió d'Espanya, amb l'objectiu de batre el rècord nacional. A més, té opcions d'afrontar una segona prova als relleus del 4 per 200 metres lliures. Puig sap que és una gran oportunitat si vol estar en els propers Jocs Olímpics. Sí, jo aniré a disfrutar, a gaudir i a, i a agafar experiència per, per cara més endavant. El Mundial és una estació més que, que hi ha en, a, en aquest cicle olímpic i suposo que faré experiència i força ganes per arribar a Rio. Que com a experiència competitiva serà molt bo per ell, perquè al final el camí que vam marcar ja fa, ja fa temps d'intentar estar a Rio el 2016 i per tant és molt bo poder-ho fer amb les competicions importants i no hi ha segona competició més important després dels Jocs del Mundial. El compte enrere per Barcelona s'ha posat en marxa. D'aquí dues setmanes, la Garenc es concentrarà amb la selecció en un estatge a Tenerife. El Mundial, però, no serà l'única cita important per a Puig, perquè el juny disputarà els Jocs del Mediterrani que se celebren a Turquia doncs un Albert Puig que va conèixer la notícia aquest cap de setmana. Va ser durant la disputa de la Copa d'Espanya de clubs de divisió d'honor de natació. Una competició on el natació de raça no va aconseguir els objectius que s'havia marcat en un principi. A Madrid, l'equip masculí sí va assolir la permanència en la màxima categoria i ho va fer després d'acabar a la sisena posició. En canvi, l'equip femení només va poder ser setè i va perdre la categoria. Sembla que el canvi generacional va passar factura al club natació. Tot i això, els seus responsables aposten pel retorn a l'èlit a curt termini. El normal hauria estat que amb els dos equips haguessin baixat, per tant, la notícia és que l'equip masculí s'ha aconseguit la, la permanència, que és un èxit, amb l'equip que portava molt jove, nadadors júniors, amb un nadador infantil, i haver aconseguit la, la permanència és el, és el gran èxit. Llavors, amb les noies estem fent ara el canvi, són nadadores joves també, que crec que ho estan fent bé, perquè a nivell de categories, tant amb júnior com infantil, estem a dalt dels campionats d'Espanya, per tant, trigarem dos, un, dos anys, i tornarem a estar amb l'èlit de la natació, una mica no tenies paciència. I no deixem encara el Club Natació Terrassa. Parlem ara de Bater Polo. I és que la jugadora del primer equip, Raquel Roldán, ha estat convocada amb Catalunya per disputar un amistós contra la Gran Bretanya. El partit s'emmarca dins el centenari de l'Atlètic Barceloneta. Ha jugat dijous a partir de dos quarts de set de la tarda. A més, aquesta serà una cita històrica, i és que aquest serà el debut internacional de la selecció catalana absoluta femenina. La llista de 14 jugadores inclou 8 subcampiones olímpiques. El Club Natació Sabadell és l'entitat que aporta més jugadores, amb 5, seguit de Mataró, Sant Andreu i Mediterrani, amb 2, Sant Feliu i Rubí n'aportaran una jugadora. La Societat Coral ha posat en marxa una nova iniciativa a Terrassa. Es tracta d'un curs d'educació musical destinat a tot tipus de públic. La intenció és acostar els alumnes a la música d'una forma diferent a l'habitual. La Societat Coral Joventut Terrassenca organitza un curs per aprendre a viure i conviure millor amb la música. Una formació dirigida a tot tipus de persones amb inquietuds musicals i no necessàriament amb coneixements bàsics de música. El director de l'Orfeó del Cor Ovell acosta la música als alumnes d'una forma més sensitiva i emocional, que no pas tècnica o de solfeig. És un curso de formació musical integral per a adults, no? Y tiene un título eh, bastante eh, llamativo, es decir, vive la música, porque no, no solo se trabaja el lenguaje musical, también miramos músicas y culturas. Eh, podemos hacer alguna que otra salida al teatro escuchar ¿no? y después analizar qué ha pasado en el concierto. Eh, se vive la música de, de otra manera, ¿no? no lo que estamos acostumbrados un poco más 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 técnico y más, más tedioso, ¿no? sino poder interactuar que ellos, que ellos hablen, participen del, del hecho musical, como lo sienten, cómo, cómo lo viven y que, por supuesto, que, que aprendan también. En aquest inici de curs, els alumnes han treballat les diferents sensacions i emocions que els ha provocat l'audició d'una peça d'Enric Granados. També han fet exercicis sobre els colors, les olors, els personatges o les situacions que la música els ha suggerit. Tot plegat per concloure que la música representa un estat d'ànim i evoca una història de vida personal en cadascú. El curs de música al Cor Avell es farà cada dimarts de 6 a dos quarts de vuit del vespre. I parlem ara d'una nova edició del cicle El cinema i la mort al cinema Catalunya. Una iniciativa organitzada per Funerària de Terrassa. Aquest dimecres s'ha projectat la primera de les pel·lícules. Es tracta de Cartes a Dios, un melodrama que explica la vida d'un nen de 10 anys intern en un hospital infantil. Aquest any el cicle oferirà tres pel·lícules més. Així es podran veure El árbol, Beginners i Beautiful. Serà cada dimarts del mes d'abril, excepte el dia 23, la Diada de Sant Jordi. Amb aquest cicle es vol acostar la ciutadania al tema de la mort. En les edicions celebrades fins ara, ha comptat amb l'assistència de més de 16.000 espectadors. Esta mañana ha venido una mujer a ofrecernos vestida de rosa, el niño... sus enyes? Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al TerrassaDigital.cat i també a la ràdio municipal. A més, ens poden seguir a través de les xarxes socials Twitter i Facebook. Tornarem demà a la mateixa hora. Bona nit i que descansin.